La comarca del Maresme, amb 397 quilòmetres quadrats i 318.900 habitants, és la quarta més poblada. Combina el dinamisme industrial, turístic i esportiu amb la floricultura i l'horticultura. Cap a l'est, un cop traspassada la serralada litoral, el Maresme s'estén en una llenca de terra davant del mar. La costa és l'element més important del Maresme des del segle XVIII. Els indians, la industrialització del segle XIX, la primera via fèrria de 1848 i la tria de poblacions com el Masnou per a l'estiueig de la burgesia barcelonina han fet canviar la fesomia d'aquesta comarca. Fins aleshores, el mar esquerp i els atacs dels pirates havien produït un desdoblament de moltes poblacions. L'interior acull les empremtes medievals en la Cartoixa de Montalegre i els castells de Vilassar i de Borriac. És terra de conreus tradicionals com el vi d'Alella i d'altres de nous. S'obre el mar amb ports esportius moderns i dinàmics. L'antiga Iluro ibera i romana va donar pas a un important nucli medieval. Al segle XVIII va tenir un important creixement econòmic i al segle XIX va disposar de la primera línia fèrria d'Espanya que unia Mataró i Barcelona. Les pintures barroques de Viladomat i l'arquitectura modernista de Puig i Cadafalc són testimonis vius del vigor de la capital de la comarca. Més lluny del mar, a Argentona, la vila dels càntirs i les catifes de flors per Corpus, l'estiueig hi ha deixat importants obres modernistes. La història d'aquestes poblacions va lligada al turisme, que s'ha afegit a l'antiga funció balneària i d'estiueig. La burgesia barcelonina al tombant del segle XX va triar poblacions com Caldes d'Estrac, Caldetes, per passar-hi l'estiu, i hi va arrenglerar cases senyorials en el primer passeig marítim de certa importància, el Passeig dels Anglesos.
L'Arenys medieval, el barroc, el que va ser pàtria d'indians, com Xifré, és el que s'aboca al mar amb el cementiri que va merèixer aquests versos de Salvador Espriu. A la vora del mar tenia una casa al meu somni, a la vora del mar, alta proa, per lliures camins d'aigua, l'esvelta barca que jo manava. Aquest és el Maresme que ha mantingut la tradició i la indústria tèxtil, amb l'escola universitària de Canet de Mar, que ha sabut combinar l'economia tradicional amb el turisme, com va fer Calella, i que s'ha obert a noves perspectives econòmiques, alhora que ha conservat tradicions com el patronatge de la Verge de la Misericòrdia de Canet i una història densa amb els monestirs de Sant Pol i Rocarossa o el castell de Palafolls. En definitiva, la conjunció de la terra i el mar ha vestit aquestes terres. Rebenen de nou les paraules de Salvador Espriu. Al meu record arriben olors de mar vetllada per clars estius. Perduren els meus dits la rosa que vaig collir i als llavis oratge, foc, paraules esdevingudes cendra.